Bueno, regal quadrat amb un paper molt maco, que surt aquí un Papa Noel, uns fullets... Papa Noel divertit sempre, Aquest Papa Noel divertit, que contrasta una mica amb els Papa Noels que et trobes a la vida real. Aquest Papa Noel davant del Corte Inglés. Feliz Navidad! No desprenen il·lusió. Anem a desembolicar el regal. A veure què toca avui. Oita. Hombre! Un tangram de merda de fusta. Home, mira que ho havia demanat vegades, Juego de ingenio, per exercitar la ment, No sé en quin moment del dia. Farem-ho tot. Vaig entretenir-me un moment a col·locar les peces aquestes. Això sí, sostenible. Joc de fusta. Em fa molta gràcia, això de... Ara tot de fusta. Tots els jocs de fusta, les bosses de paper... Escolta, ens quedarem sense arbres, al final. Vols dir que no haurem de tornar a fer servir plàstic? Al final, si ho anem carregant tot de fusta... Bueno, l'Amazones, els arbres, és el que dona oxigen. Tu estem al tanto. Hi ha algú que ho estigui mirant, això? Ara. Oita, aquest ja... Oita, això ja... Aquest ja l'hi tens posat. Ep. Això és com el mando de la tele, que es queda aquí sota i no el trobes mai més. I està tot de les boles aquelles de la pipa. Oita! Ara que us encardàveu, Oita, pam! Oita! I quan has fet això, que ho fas en 30 segons, un tio com jo que no tinc ni puta idea, què em fots d'aquesta merda després, Bueno, la fusta sempre fa servei. A bodes em convides. A la llar de foc. Que m'ha agradat, Però... Bueno, el tiquet no el tindràs pas d'això, perquè això ho venen a les parades aquestes de les fires amb aquests hippies que ho carden tot en negre. Vull dir que... És igual, ja m'ho quedo.